Avui, 3 de juliol, ha hagut un nou assalt a la tanca que separa Melilla del Marroc. La policia ens informa que ja són 300 espanyols els que intenten traspassar la frontera en els últims 2 mesos, en busca d'una vida millor. Com us sentiríeu si la realitat fos aquesta?